a l'alcaldia de la Font d'en Carròs pel Partit Socialista. Nosaltres apostem per un govern municipal transparent, perquè nosaltres hem de tindre en compte que sols som gestors de recursos públics i la societat és la seva propietària. Per això crearem un espai públic on els veïns i veïnes puguen accedir a la informació municipal, que puguen tindre accés al deute municipal, a les contractacions i concessions administratives i al pressupost municipal i, com no, a les subvencions que li corresponen a l'Ajuntament, sempre limitat per la Llei de Protecció de Dades. També volem un govern municipal que siga més participatiu. Per això volem donar veu al veïnat en els plenaris municipals i es gravarem els plenaris municipals i seran posteriorment publicats a la pàgina de l'Ajuntament. Volem que les associacions i els veïns i veïnes participen en els temes importants de l'Ajuntament i escoltar la seva veu. Per això promourem assemblees participatives per a que donen la seva opinió i que participen també en pressupostos municipals per a que diguen en què valen invertir els diners de l'Ajuntament. I com no, els nostres joves, la joventut, ells són el nostre futur. Per això volem impulsar l'ocupació per mig de beques remunerades per a contractar-los, per a que tinguin un primer contacte en el mercat de treball i crear un consell jove que estiga sempre estructurat i que ajudi a l'Ajuntament, perquè la política s'ha de fer amb els joves i per als joves, i habilitarem un espai de creació jove per a impulsar i desenvolupar la cultura i l'oci juvenil en el nostre poble. Ara és el moment de la fama.